y alma tranquila tu bolsito más de amor. Veneçuela, bressol de revolucions, és un país que continua lluitant per un món més just, on la felicitat del poble no és només un somni, sinó un mandat. I és dins d'aquest escenari de lluita i resistència que emergeix la figura, el personatge, la persona que us presentaré avui, on sorgeix Benita, una dona que des de molt jove va ser i va fer de la seva vida un combat constant contra les desigualtats i la violència de gènere. No entraré en la situació actual política del país, sinó com als anys 50 era bàsic i necessària doncs, figures com la que us porto avui. Avui, bé, quasi sempre, donem veu a històries doncs, que han marcat la lluita per la justícia social, la igualtat i els drets humans. Avui viatgem fins a Veneçuela per conèixer la trajectòria i la vida d'una gran dona. 21 de març de 1931. Estat d'Anzoátegui. Va néixer una dona apassionada, valenta i excepcional que avui en dia és història viva, perquè segueix viva. Benita Romero de Finol. No he pogut trobar res de la seva infància, perquè la Benita és d'aquelles figures anònimes que sovint han fet més pels pobles i les seves persones que molts dels que tenen doncs, medalles, carrers amb el seu nom i totes aquestes coses. Però sabem ja que des dels 12 anys va comprendre que el món on vivia no era just per a tothom. Una escena viscuda amb una amiga de la infància, que era víctima de violència de gènere, va ser el detonant que la va marcar per sempre. I ara, avui us porto frases exactes de la Benita perquè li van fer una entrevista fa relativament poc i he volgut agafar les seves paraules. La Benita diu sobre aquest fet: tenia una amiguita casada con un andino. Ell li pagava constantment. Un dia li va dir que li besés els peus. Jo, indignada, li vaig trencar una ampolla de vidre al cap. Això va fer que el meu pare acabés a la presó. És a dir, a la Benita de 12 anys li va agafar i li va rebentar una ampolla al cap. Perfecte, Benita, ets la meva ídola. Però clar, segurament això li va portar conseqüències al seu pare, ja que ella era menor. Aquest acte d'indignació juvenil no només va tenir aquestes conseqüències, sinó que va ser un punt d'inflexió per ella i la seva vida. A partir d'aquell moment, la Benita es va dedicar a investigar, a formar-se i, sobretot, a crear consciència sobre la violència contra les dones. Va entendre que el seu dolor podia transformar-se en acció i així va començar el seu camí com a defensora de les més vulnerables. La lluita corria per les venes de la Benita. La seva mare ja movia cosetes. Manuela Blanco de Romero va ser fundadora del Partit Comunista d'Anzoátegui. Aquesta influència doncs, va ser determinant. Des de ben petita, Benita va militar en l'esquerra veneçolana, visitant barris i compartint amb el poble. En aquest recorregut va conèixer figures històriques com Jovito Villalba, un dels pares de la democràcia venezolana del segle XX. Amb els anys, va formar part de la Direcció Nacional del Movimiento Electoral del Pueblo, o MEP, com és més conegut, treballant colze a colze amb líders com Luis Beltrán Prieto Figueroa i Nicolás Maduro. Una vida política molt intensa i plena de compromisos i ideals, la nostra Benita. O sigui, una dona amb un parell d'ovaris, per dir-ho d'una manera. I segueix viva, eh? Té 94 anys. Ja en parlarem més endavant, perquè ara comencem les entrevistes. Sí, anem a ello. Doncs vinga, música. Marina. Además, tú estás viejita y te la pasas. Doncs continuem amb la nostra amiga Benita, que estic ben segura que segur que tenia amics catalans, perquè amb lo revolucionària que era estic ben segura. I pels anys, perquè a més, ara anem a un any que justament ha anomenat l'Oriol. Doncs ella no només volia estar als despatxos, no? Ni als mítings, ella volia estar al carrer, plantar cara. O sigui, com ens agrada el carrer. Va participar en mobilitzacions històriques com la Marxa de los Huesos del 1982, que dèiem queremos ver a Chávez, i el ja emblemàtic crit de resistència no volverán. Comentava ella a l'entrevista que us deia abans: tinc més de 80 anys de lluita que em recordin per la meva aportació social, pel meu compromís i per la meva disciplina, doncs la reconfortava. He dedicat la meva vida a transformar aquesta societat tan desigual. També va compartir camí amb una altra geganta de la història, Argelia Laya, una amiga i mentora que la va inspirar amb la seva humilitat, cultura i lluita incansable pels drets de les dones afrovenezolanes. Laia, recordem, va ser fins i tot candidata a la governació de l'estat Miranda, trencant barreres sobretot de gènere i racials, evidentment. Total. O sigui, increïble. I avui, als seus 94 anys, anyazos, he vist una foto i està la tia més que xula que jo, Millor que nosaltres, Home, de veritat. O sigui, amb un cap i parlava superbé, de peu, o sigui, a mi em costa a vegades sostenir-me de peu.
Doncs Benita viu de lloguer en un barri popular de Caracas. Malgrat tot el que ha donat, encara espera, amb esperança i dignitat, una casa pròpia per deixar als seus fills i als seus nets. Un desig senzill, però profundament humà. Ella deia, per paraules seves, li demano a Déu que no em tanqui el cicle fins que pugui tenir la meva casa. Vull deixar-los un lloc on viure els meus fills i nets, i és el meu somni més gran. O sigui, t'imagina, tenir 94 anys i està demanant encara això. Doncs ves. Malgrat els anys, la seva veu continua ressonant clara i forta. El seu missatge per als joves és directe i punyent. Tingueu sentit de pertinença, estimeu la vostra Venezuela, creeu consciència. El futur de la pàtria està a les vostres mans. Benita Romero de Finol no és només un nom, és memòria viva de la lluita feminista i social venezolana, una dona que va decidir no callar quan el món volia silenciar-la. Una referent que ens recorda que la transformació comença amb un gest valent, amb una consciència desperta i amb una convicció que travessa dècades. Gràcies, Benita, per ensenyar-nos que la revolució més profunda comença quan decidim defensar allò que és just.